Benvinguts, lletraferits! Ja torno a ser aquí. I veieu? Encara estic amb les lectures endarrerides de l'estiu. Si quan jo us vaig dir que de llegir no vaig parar, però pareu-vos, perquè encara en queden moltes per venir. Per fi vaig aconseguir, ara sí, llegir els llibres que necessitava per seguir la sèrie de Netflix, la de Ombra i Os. La qüestió és... Ombra i Os, perdó, clar. Si dic una en català no diré l'altra en castellà. Ombra i Os. La seva escriptora es diu Leigh, espero haver-ho pronunciat bé, Bardugo, i va néixer a Jerusalem. El cas és que no és una autora israeliana, però que es va crear als Estats Units, a Los Angeles, amb els seus avis. Per tant, en el fons, quasi bé la podem considerar americana. I és molt famosa actualment en la literatura fantasia, especialment juvenil. En aquest cas es considera juvenil. Jo l'he llegit com a adulta i l'he gaudit moltíssim. En aquests llibres sí que us reconec que m'han agradat i molt. Aquesta autora viu i escriu a Hollywood, per tant es nota que en alguna de les seves escenes quasi bé les podem veure com si fossin en el cine o alguna pel·lícula o d'alguna sèrie. És molt cinematogràfica la manera com descriu algunes escenes. Com a curiositat, l'autora pateix osteoporòsis. I em direu, per què és una curiositat, pobra? Perquè necessita bastó. Doncs veurem que hi ha un dels personatges amb el que ella s'identifica molt i que, malgrat ser un dels personatges més forts i més llargs de tota la saga, necessita sovint un bastó perquè té aquesta mateixa malaltia. Així que parla de nou d'allò que coneix, d'allò que ha viscut. Tenim aquí com a llibres costarà situar-nos, d'acord? Perquè es parla del Grisha Vers. Vers es fa servir quan ens referim a un univers connectat. I en aquest cas la paraula d'endavant ens indica connectat per a què? I són per als Grisha. Els Grisha serien com uns mags, com uns bruixots, pel nostre punt de vista, però estan especialitzats. No tots els bruixots ho dominen tot. N'hi ha que, per exemple, poden dominar l'aire, n'hi ha que dominen l'aigua, n'hi ha que dominen el foc, i llavors n'hi ha uns altres que el que permeten fer és curar o ferir, i llavors n'hi ha uns altres que permeten moldejar materials. Són com 3 categories, val? Aigua, foc, vent van cap a una banda, els que curen i els que freixen van per l'altra, i els que alteren i componen materials per l'altra. Són els 3 colors dels Grisha. No us vull marejar amb els noms, no cal. En el llibre es dona noms tant a cada una de les 3 parts com a cadascun dels Grishas específics d'aquests. Però ara mateix no és necessari per comprendre la novel·la. Si la voleu llegir, ho trobareu en allà. Sí que us recomano, si voleu veure la sèrie, llegir abans els llibres, perquè es gaudeix més la sèrie, tot i que és diferent. Quan hagi explicat l'argument, us explicaré una mica què m'ha semblat també la sèrie, que ja l'he acabat. La primera trilogia se situaria en aquest Grisha Vers en el país de Ravka, val? I seria Ombra i Os, primer llibre, Setge i tempesta, segon llibre, Ruïna i ascens, tercer llibre. Aquests 3 llibres se centren en la història central. Tenim el més poderós de tots els Grisha, que és el fosc, l'oscuro, el fosc seria el que mana sobre tots i que té un poder singular que no té ningú més. I en teoria, intento no fer spoiler, intenta lluitar contra l'ombra. L'ombra, que ja apareix des del principi, costa una mica d'imaginar-nos-la, però és com una muralla de negror total i absoluta que divideix el país per la meitat. Per tant, suposa un problema molt gran per als ravkans, perquè si volen anar d'una banda a l'altra han de travessar el que és l'ombra. I aquesta ombra, doncs, és molt i molt perillosa perquè hi viuen uns animals terribles que devoren persones. I llavors, si fas qualsevol fressa o tens qualsevol llum encesa, poden venir a per tu en el moment en què travesses l'ombra. L'ombra es travessa com en un vaixell, malgrat que sigui de terra. Costa una mica d'imaginar. Fins i tot en la lectura del llibre costa una mica relacionar la descripció amb el que després t'imagines. Jo ara potser tinc més la imatge provinent de la sèrie que la de provinent del llibre. Per què? Perquè no m'ho podia acabar d'imaginar bé només amb la descripció del llibre. En aquest cas, l'obra se centra en un personatge, que és la Algina, i que això passa res als primers capítols, per tant ho puc explicar. És una òrfena que té una relació molt especial amb un altre orfe de l'orfenat, amb el que sempre han anat junts i del que veiem des del principi que està perdudament enamorada. I curiosament,
quan estan allà a l'ombra passa un succés misteriós i sorgeix una figura mitològica que ells tenen al cap, que és la invocadora del sol. De la mateixa manera que hi ha els foscos que controlen les ombres i que es diu que un d'ells va crear aquesta ombra que travessa tot Ravka, doncs ha d'existir el que és el seu oposat. Si existeix el negre és perquè existeix el blanc, que és la invocadora del sol i que és la capaç de destruir l'ombra perquè pot crear la pròpia llum. Aquesta seria la idea bàsica del llibre. Està molt bé, és un llibre d'aventures que enganxa molt, que té una història d'amor, etc. Després, passem a la segona saga, que ens movem de ciutat. Ja no estarem a Ravka, sinó que estem a Ketterdam. És una ciutat molt més urbana i sobretot ens centrem en els suburbis. Aquí els nostres protagonistes seran una banda de lladres. Des del meu punt de vista, és una saga en què els personatges són fins i tot molt més interessants que els de la trilogia Grisha que he mencionat abans. Potser perquè són més foscos, perquè són més àcids, o perquè sempre tenen al cap 3 jugades després del que farà els seus rivals. A mi m'agraden molt més aquests personatges, fins i tot els diàlegs els trobo molt més entretinguts. D'aquesta segona saga tenim 2 llibres actualment, Siskorps i El regne dels lladres. Em demanareu, aquestes 2 sagues s'interconnecten entre si? En els llibres, en teoria, no, perquè primer van els 3 llibres de la trilogia Grisha de Ravka i després els 2 de Ketterdam. Per tant, els personatges no poden interaccionar. Interaccionaran després, potser. Aquests personatges d'aquesta saga poden interaccionar amb els de Ketterdam, però no en el moment de l'acció. En la sèrie és una mica diferent, i és que què han fet en la sèrie? Si tenim els 3 llibres de Ravka i els 2 llibres de Ketterdam, els han fusionat perquè passin alhora. Però clar, el primer llibre de Ravka no té llibre de Ketterdam, doncs aquí s'han inventat una història per connectar aquests lladres com si hi hagués un tercer llibre. Aquesta història és plenament inventada de la sèrie de Netflix, però d'aquesta manera aconsegueixen que les 3 històries passin alhora i que els personatges interaccionin entre si. Personalment, al principi em va desconcertar molt i em va costar molt saber què em pensava, si m'agradava o no m'agradava. Ara, havent tingut temps de reposar i de reflexionar la idea, trobo que és un encert. Trobo que l'autora ho hagués pogut fer així si hagués anat molt millor. Haver fet 3 llibres sobre Ketterdam, 3 llibres sobre Ravka i d'aquesta manera els personatges que poguessin interactuar entre ells, perquè es dona molta més cohesió a la saga i els personatges que realment m'interessen, que són els de Ketterdam, apareixen ja des del primer moment. Fins i tot podria haver fet el que seria la següent saga, que de moment només té un llibre. I és el que es diu o bé el rei marcat o bé el rei de les cicatrius. No sé exactament com ho traduiran quan ho tradueixin en català. Perquè aquesta saga, a diferència de les altres, que és Ravka, Ketterdam, en aquesta és multiespai i multiprotagonista. Cada capítol està dedicat a un personatge i ens connectem amb aquest personatge on està i amb la història que trama. Per tant, connecta tant els personatges de Ketterdam com els personatges de Ravka com possiblement altres personatges que han anat apareixent. No direm gaire res més, però és com on s'ajunten tots. En canvi, en la sèrie, aquesta unió ja es du a terme des de la primera temporada. La primera temporada bàsicament inclouria el que seria el primer llibre de la trilogia Grisha, Ombra i Os, i després com si hi hagués una preqüela inventada dels llibres de Ketterdam. Aniria just abans dels Siskorps, però com ja preparant el camí. Les sagues de llibres no estan acabades, com ja us he dit, aquesta del rei marcat o el rei de les cicatrius hauria de seguir, perquè queda inacabada. Podria ser una trilogia i tot, veig que té marge, per tant ja veurem. És una escriptora que també escriu bastant ràpid. I evidentment la sèrie de Netflix també està inacabada, de moment només tenim una temporada. Què m'agrada d'aquests llibres? L'univers. L'univers que crea és bastant complex, és potent, tens ganes de conèixer-el més i sembla que encara ens n'han de dir moltes coses, perquè a més és un univers que presenta història. D'aquests que et diu que fa 200 segles hi ha una batalla molt important perquè ja ha tingut conseqüències això. És a dir, és un univers potent amb història, amb tradició i amb diversos països que tenen diverses cultures, diverses tradicions, diverses religions. Tot un món per explorar i a mi això m'encanta.
També m'agrada bastant el caràcter dels personatges. Aquí hauria de dir, no tots, però en general no és perquè em caiguin molt bé els personatges, com sí que em passava amb els dels lladres. Què vull dir? Vull dir que el caràcter està ben explicat dels personatges. A tu un personatge et pot caure molt malament, però entens per què fa el que fa i et sembla coherent dintre de la seva psicologia i de la seva lògica. Aquesta és la part que m'agrada, independentment de si em cauen bé o no em cauen bé. A mi personalment la Alina no m'acaba de caure bé. Igual que l'altre protagonista, bueno, doncs coses que passen. La tercera cosa que m'agrada molt és el fet de que enganxa moltíssim. Quan acabes un capítol tens moltes ganes de saber què passa a continuació i costa de deixar-lo. És així, normalment em passa més amb les novel·les d'assassinats, però em va passar amb aquesta i curiosament no podia deixar de llegir perquè hi ha molta aventura, hi ha molta acció, però també hi ha moments que semblen més tranquils i de cop volta, pum, i es produeix un gir. Això està bé. Tot i que he de dir, com a contra, que la història en general és certament previsible. Potser no saps com ho faran, però saps que ho faran. M'enteneu, veritat? No és ben bé que sàpigues exactament com venceran o com aconseguiran, etc., però saps que ho acabaran fent. Altra cosa per contrarrestar una mica aquesta previsibilitat és que els plans fallen. Els protagonistes, especialment els de la segona saga, però també els de la primera, fan un munt de plans i després resulta que no els poden portar a terme. Bàsicament, res, t'expliquen el pla superdetallat i tu penses, mare meva, és perfecte aquest pla, segur que se'n sortiran. I a la pàgina següent veus que tot allò se n'ha anat en orris i no poden arreglar-ho. I per tant han de començar altre cop de nou perquè estan en una situació pitjor de la que estaven. A mi aquesta part m'agrada, li dona realisme i et trenca els plans i de nou t'has de tornar a situar com exactament els passen els personatges. Aquesta part és molt bona. Quina part no m'ha agradat tant? De nou, el poder màgic no té un cost. Al revés, quan fan servir la màgia, com més la fan servir, més bé se senten, més forts són, etc. Sí que, ja farem una puntualització, hi ha un poder dolent que sí que té un cost, però apareix tan poc que què voleu que us digui, no em sembla l'eix central. És altre cop màgia bona, màgia dolenta. Altre cop els dos pols. La part bona, també, que té molt de detall en les descripcions, perquè si no ens perdríem completament. Recordeu el que us deia, tot aquest món és nou. Té diversos països que estan enfrontats entre si, que tenen cultures diferents, que són diferents d'aspecte de pell, etc. Hi ha una multiculturalitat brutal. I a més, aquests països tenen una cultura, una tradició pròpies. Si no ens ho descriu amb molt de detall, és impossible que ens en fem la idea. I està molt bé perquè realment et perds i entres en aquestes descripcions. Aconsegueix que realment visualitzis com són de diferents aquests països entre si. I això guanya moltíssim, fa guanyar moltíssim a la sèrie. Fins i tot els personatges de les diverses sagues, com que són de països diferents, són completament diferents i pensen i creuen coses diferents. Què no m'agrada tant? Doncs que en aquesta saga hi apareix l'amor, evidentment és un dels temes importants, a part de l'acció, etc. Potser més en la primera saga que en la segona, però l'amor que apareix és una mica un amor tòxic, un amor típic de llibre, dos personatges que saps que acabaran junts, però que mentrestant es van fent mal l'un a l'altre, una vegada sí i una altra també, i això, francament, aquest tòpic comença a molestar-me una mica, potser és que me cansa personalment a mi. Com a contrapunt d'això, en canvi, es veu que és una novel·la completament inclusiva, hi apareixen personatges bisexuals, etc., sense cap tipus de problema, que és un dels punts forts de la sèrie de cara al món actual en el que estem. No és una sèrie que hagi quedat desactualitzada, sinó al revés. I això seria tot. A mi, bàsicament, aquests llibres m'han agradat molt, la sèrie també. Potser al principi em va costar una mica per les diferències, perquè venia com molt predisposada que fos exactament el mateix que havia llegit i no em vaig trobar això. Però un cop vaig deixar això, que no m'influenciés, i vaig pensar, la sèrie és la sèrie, els llibres són els llibres, he de dir que també la vaig gaudir molt. I en especial vaig trobar que alguns dels actors m'agradaven moltíssim com interpretaven el paper, i trobo que han fet un molt bon càsting. Alguns no tenen res a veure amb com haurien de ser respecte als llibres, però no me sembla una gran
problema, una gran pèrdua, bàsicament, perquè m'importa molt més que el caràcter dels personatges s'adequi en el del llibre que no que si un personatge és pèl roig i me'l fan ben moreno, no passa res, són coses de Netflix, ja ho sabeu. En fi, espero que li dediqueu un temps, o bé que mireu la sèrie, o bé que llegiu els llibres, espero que us hagi agradat i que us hagi interessat. Recordeu que em podeu seguir a Twitter, recordeu que em podeu seguir a Instagram, a tots els llocs estic amb el nom de Bibliotuca i sobretot, llegiu molt.